Aquestes imatges que estem veient corresponen, no sé si molts ja les heu identificat o no, amb una part, amb un element de la carrossa del mes de febrer, que aquests dies està ja a Sevilla i que forma part de la cavalcada de la Expo 92. Molts de vosaltres, segur que ho sabeu, seguríssim, heu pogut identificar potser també d'on pertanyen aquestes imatges. Pertanyen a l'estudi que els germans Castells, de Cardedeu, Castells i Planes, tenen a Vilanova de la Roca, si no m'equivoco, Jordi? A Santa Agnès, a Santa Agnès, ja m'he equivocat. Què dius? A Santa Agnès. I aleshores estaven elaborant les primeres peces d'aquesta carrossa del mes de febrer. És així, Jordi? Oh, quasi bé, ja l'estàvem acabant. Com... Ja l'estàveu acabant, com de anar-hi. Sí, sí. I no ens vau deixar passar-les? És que nosaltres teníem un compromís, a més signat sota penalitzacions increïbles, de no ensenyar-ho a ningú, o sigui, de mantenir el secret del que s'estava fent per la cavalcada de l'Expo de Sevilla. Això no solament nosaltres, sinó tothom qui participava en el projecte. Realment va ser un secret molt ben guardat. Bé vau venir i vau prendre les imatges, no? Sí, però no vam poder explicar-ho a tothom com haguéssim volgut. Poder si haguéssiu sigut allò periodistes d'aquells amb ganes d'ensenyar el que s'està fent, hagués sortit. Però esclar, sí. La difusió que té una tele local, evidentment, que no és massa potent com per grans problemes. Però vaja, jo agraeixo que no us hagués passat en el seu moment. Vam ser fidels als que ens veu demanar. De tota manera, hem de dir que Cardedeu és potser l'únic poble que ha pogut veure aquestes imatges de la carrossa del febrer en construcció? Sí, és clar, evidentment. Clar. Hem de dir que, a més, els germans Castells de Cardedeu no van prendre part només en l'elaboració d'aquesta carrossa del mes de febrer, ni molt menys. No. No. Van tenir... Nosaltres estem en aquest projecte des de fa 2 anys, cridats per el Joan Font de Comediants, i bé, des de l'inici que vam estar amb tota l'elaboració, era un projecte 2 vegades més gran del que ha sigut al final, s'han retallat moltes coses, durant la Guerra del Golf hi va haver una baixada i retallades de pressupostos enormes, i això va fer que s'eliminessin moltes coses, a part que també era un projecte poder excessivament ambiciós, i com han de ser, evidentment, els projectes, per quedar doncs amb el que ha sortit i que... Bueno, adéu-me. Tot i això ha quedat molt lluïda, la cavalcada. La gent bé ho diu, i els mitjans que n'han fet difusió i que n'han fet ressò l'han aplaudit per tots costats, per tant, deu ser veritat que llueix. I bona part de l'èxit que ha tingut aquesta cavalcada us l'hem de donar a vosaltres, us l'hem d'agrair a vosaltres. Anem a fer repàs, fem història de tot el que heu fet per aquesta cavalcada. Heu pres part en l'elaboració d'11 mesos diferents d'aquests 12 que representa la cavalcada? No, 11 mesos no. El que passa és que hi ha elements, o sigui, són uns 11 elements que alguns són comparses de la representació d'altres mesos. Això fa que siguin, diguem, 11 peces, però que no són 11 carrosses significatives de cada mes de l'any, perquè si no ens ho haguéssim endut tot i tampoc cal. Fem repàs. Heu per això elaborat el cos, com si diguéssim, de 7 mesos. Primer, de la carrossa del mes de febrer, que representa el Carnestoltes, l'heu dissenyada. Sí. També heu dissenyat i heu realitzat la carrossa del mes de febrer, de la qual n'estem veient imatges ara... N'hem vist imatges abans de la del mes de... Estem veient imatges de la del mes de febrer, que ja m'he fet un embolic, tantes carrosses. No, t'avali gens, que... Heu dissenyat i realitzat també la comparsa d'Homes Pluja del mes de març. Sí. Juntament amb en Quim Guixà, de Cardedeu. Sí, aquí val la pena de significar, jo penso, la participació del Quim Guixà com a constructor i llavors d'altra gent, com jo què sé, el Jordi Agustí, per exemple, que és un fidel col·laborador nostre i que jo penso que l'hem d'esmentar perquè és una persona amb la qui a vegades, sense la seva col·laboració, ens haguéssim quedat així com
allò que necessites algú, i el Jordi ha estat excel·lent col·laborador. Cal que diguem que tenim Expo per molt de temps, 6 mesos, i durant aquests 6 mesos encara tindrem temps de poder parlar amb ells. Els portarem, i tant. Jo penso que val la pena. I tant, que els portarem. Seguim. A més, heu dissenyat la carrossa del mes de juny, que és la de percussió. Que l'han feta a Sevilla, per això. Sí. Moltes carrosses les han hagut de fer a Sevilla, oi? Pràcticament totes. Tret del que ha fet el Quim Guixà, que són els inflables, i que seria la imatge cobra, la cavalcada, que és diguem-ne, la imatge institucional, que és la bola del món amb el corró penjat a dalt, aguantant la bandera de Sevilla. Llavors hi ha uns calendaris que també obren tot aquest bloc de la màgia del temps, que és com es titula la cavalcada, i que també és construït del Quim Guixà. Després hi ha el corró, que el famós corró que surt a tort i a dret, també és fet del Quim Guixà. Hi ha totes les... la comparsa de setembre, que són ampolles i taps de suro, gegants de 4 i 5 metres d'alçada. Hi ha el bloc final, que és un altre calendari, que és el que tanca el 31 de desembre. I entremig hi ha aquesta dels homes pluja, que és compartida, o sigui, fins al paraigues, o sigui, el que és el cotxet, i és fet en el taller nostre, i del Paraigues amunt és fet en el taller del Quim. A més, seguim, tot això que heu fet en col·laboració amb el Quim té encara per estona. També heu dissenyat la maleta, la carrossa del mes d'agost, que representa una maleta. És una maleta, és els viatges, és la disbauxa, és les vacances, és una maleta plena, farcida de coses, on hi ha un teatret, on es representen les històries d'una manera còmica que passen i ens passen a tots els turistes. En fi, hi ha representacions del que són les postals, les races del món, tot això va passant d'una manera visual enmig d'aquesta gran maleta. Seguim, el mes de després, el mes de setembre, com ja has dit bé tu, l'heu fet entre els Germans Castells i el Quim Guixà, és una comparsa que representa ampolles i taps. Sí. T'acaba? N'hi ha una de cava, i llavors hi ha ampolles amb vestits, diem, femenins, i els altres amb masculins. O sigui, hi ha ampolles senyores i ampolles senyors. Era una mena d'homenatge als gegants, això. És fer unes ampolles enormes, inflables, que no pesen, per tant, permeten muntar coreografies d'una manera molt àgil, i portar-les i tombar-les d'un costat a l'altre. L'efecte és molt divertit. La carrossa del mes d'octubre també us la devem a vosaltres. És la carrossa dels vents. Dels vents, sí. Són 4 punts cardinals que tots bufen d'un costat a l'altre. És l'inici de l'escola, de la represa, és la tardor. Aquest moviment és guapa perquè llença moltes coses, llença fum, llença neu, perquè és una mica el preludi de l'hivern, llença fulles d'escola, fulls de llibreta, fulles de paper de seda, fulles d'arbre de paper de seda, i llavors, esclar, tot això et cau al damunt quan estàs espectador, i esclar, és guapo. Té moltes sorpreses aquesta cavalcada, oi? Perquè a més hem pogut sentir que, veient passar algunes carrosses, es poden sentir fins i tot olors. Sí, jo abans t'explicava que el projecte era molt ambiciós, era molt farcit, extraordinàriament farcit, i que això s'ha anat reduint. De tota manera, una de les qüestions de concepte inicials s'ha mantingut sempre, que és que cada carrossa tingui música.